Ei, hola, bon dia. Episodi amb molta informació. Feia temps que esperava un episodi així, nano. Sí, ha sigut una mica lliçó d'història, vale? Però des del punt de vista d'en Grisha, el pare de l'Eren, que no només de l'Eren, també és pare d'en Zeke. Oh! O sigui, pel que han explicat, el món està dividit entre eldarians i marlistes, val? Els noms me'ls he inventat una mica, però era alguna cosa així. I la família del pare de l'Eren són eldarians. Què passa? Que l'Ymir, que no és la que coneixem, sinó una altra, l'Ymir va ser la primera persona que es va poder convertir en tità. I sembla que els eldarians, si els punxes amb allò, doncs es converteixen. I jo penso, i els marlistes no? Bueno, no ho sé. Però bàsicament el que va passar és que, clar, es podien convertir en titans i podien fer una mica el que volien, no?, amb els altres, perquè, vulguis o no, la diferència és clara. I no sé com es va girar la truita, vale? I els altres van decidir castigar tots els eldarians pels crims que van fer els seus avantpassats, més o menys. Estaria bé saber una mica la divisió aquesta d'on surt, si és purament genètica o què, perquè, aviam, tot té un origen, m'entens? Llavors, les tres muralles aquelles, que és bàsicament on ha passat tot l'anime, resulta que és una petita regió, vale, allà separada de tot, i que té el nom de Paradís, si ho he entès bé, que li diuen illa, però jo no he vist mai enlloc, o sigui que suposo que és una illa al mig del desert o alguna cosa així. Llavors hi ha el continent gros on vivia el pare de l'Eren. I el pare de l'Eren, que, clar, suposo que arrel del que li van fer la seva germana, pobra germana, i quan coneix una mica la història dels eldarians i els marlistes, doncs es fa pro-eldarià, vale? S'obsessiona una mica bastant, que l'entenc, vull dir, ell ho viu com una injustícia i busca venjança. S'obsessiona tant que arriba a tenir un fill amb una persona de sang reial, que és en Zeke. Però què passa? Que es fa superpesat perquè vol que el seu fill no sé pas què faci, que ajudi els eldarians a fer no sé què, però en Zeke n'acaba fart i quan es fa gran va per la seva i li diu: tu deixa'm en pau, que també ho entenc. Però el més fort de tot és qui és la mare d'en Zeke. No tant qui és, sinó amb quin tità es converteix. És la titana que va matar la mare de l'Eren? Que sí, vull dir, suposo que quan ets tità ets inconscient i mates així sense saber què fas. Però, també ho pots interpretar com que la gelosia és un sentiment molt profund que fins i tot quan estàs inconscient, doncs t'afecta. I per això va decapitar la mare de l'Eren. No, és broma. Clar, veient el panorama, els titans són eldarians, vale? I estan atacant les muralles on hi viu gent eldariana. Per tant, aquí els marlistes s'ho estan passant molt bé, no? I clar, i el pitjor de tot és que els eldarians que estan dins les muralles han perdut la memòria i no saben què estan fent. Clar, és que ho penses, i la idea de fer servir titans no és mala, perquè és com una eina que et dona molt de poder i et permet fer moltes coses. Clar, llavors depèn de les intencions de qui els fa servir. Ostres, i com he gaudit quan han llançat el que va matar la germana d'en Grisha allà baix de les muralles i que se'l mengés un tità. Ja li està bé, home. Sí, perquè veus, o sigui, és una persona dolenta això, i que ha fet mal, per tant, em diràs, es mereix el perdó. No entrarem en aquest dilema, però he gaudit quan patia aquest individu i no em sento culpable. I clar, entenc que en Reiner i en Bertolt, no?, el que volien era la crista per reactivar com el tità fundador o alguna cosa així, no? Bueno, no sé, suposo que ja ho explicaran. Però molt bé, aquest episodi m'ha agradat. No sé si em deixo res, perquè
s'han explicat moltes coses i suposo que si rumiés podrien deduir d'altres, però bueno, ho deixo pel següent episodi. Vagi bé.